aquest tutorial el que farem serà treballar amb els targetons que ha traduït l'Eulàlia Canet, que el podem trobar a scratchcatalà.com. I farem el tutorial de com faig l'animació del meu nom. Sí? Aquesta és la portada i aquí ens diu l'índex de les coses que farem. Clic de colors, girs, fes un so, lletra balladora, canvia de mida, prem una tecla i llisca pels voltants. Clic de colors. Fes que una lletra canviï de color quan la cliques. Interessant. Doncs aquí ens posa prepara-ho. Anem a veure. He entrat en el meu perfil i me'n vaig a crear. Creo un nou projecte, ja li poso el nom. Anima el teu nom, Gina. Ja tinc el meu títol canviat, així ja sé que és dels targetons d'Anima el teu nom. I ens diu, clic de colors, prepara-ho, tria una lletra de la biblioteca de personatges. Vinga, doncs, som-hi. Primer de tot traurem l'Scratch, perquè no ens interessa ara tindre'l. Me'n vaig als personatges. I als personatges trio lletres. Aquí dalt, veieu? Que estava per categories. I la meva primera lletra és la G de Gina. La col·locarem al principi. Molt bé, i què més ens diu? Escull un fons. Li posarem un fons. Me n'he anat a fons i mira, aquest dels cercles el trobo superxulo. Molt bé, doncs tinc la meva lletra, el meu fons i em diu afegeix aquest codi. Quan es cliqui aquest personatge, recordeu que això estava a esdeveniments. A veure, aquí, quan es cliqui aquest personatge, ho col·loco a la finestra del mig, que és on estic programant, augmenta l'efecte color en 25, això és de l'aspecte. Doncs anem a buscar el bloc d'aspecte i a veure on està. Aquí, augmenta l'efecte color en 25. I l'hem de posar enganxadet. Veieu que ja s'enganxa sol? I ens diu prova diferents nombres i després diu clica la teva lletra. Doncs primer provarem el nombre 25. Què passa? Doncs sí, cada cop que pico la lletra canvia de color. Doncs li canviem el nombre, li posarem 50, a veure què passa. Doncs fa uns altres colors, no sembla? Molt bé, doncs ja he fet el meu primer targetó. Això ha sigut ràpid. Anem a veure què més ens diu. Girs. Fes que una lletra giri quan la cliques. Anem a veure què passa. Prepara-ho. Ves a la biblioteca de personatges i trio una lletra. Doncs jo triaré a la biblioteca de personatges, veieu aquí baix, a lletres i triaré la I de Gina i la posarem al costadet. I, molt bé, què ens diu que haig de posar-hi? Afegeix aquest codi. Quan es cliqui aquest personatge, torno a esdeveniments, quan es cliqui aquest personatge, repeteix 10, això està a control. Repeteix 10, gira 18 graus. Això dels girs era moviment. Doncs vaig al codi de moviment, gira cap a la dreta. Doncs com que diu que provem diferents nombres, jo ho deixaré així tal qual. A veure què passa. Anem a veure què passa quan clico la I. Doncs sembla que funciona. Déu-n'hi-do. Molt bé, doncs ja tinc les dues primeres lletres fetes. Molt bé, mira, la deixarem així, que sembla que ha quedat en la seva posició original. Doncs ja ho hem provat. Consell, clica aquest bloc per resetejar la posició del personatge. Apunta en direcció 90. A veure on està. Apunta en direcció 90. Llavors si faig així. Mireu, sempre es quedarà mirant
recte. Girarà, però sempre queda en la posició correcta. Interessant, Això us en recordeu que en l'altre tutorial dels personatges teníem aquí, on posa direcció. Veieu que posa direcció 90? Doncs si posem aquest bloc al final, sempre que acabi de fer això, del repeteix 10 vegades, gira 15 graus, ens apuntarà en direcció 90. Genial. Què més ens demana? Toca un so. Clica una lletra perquè soni un so. Vinga, som-hi, doncs. Me'n vaig a la galeria de personatges, categoria lletres. Personatges, lletres, la de Gina. Fixeu-vos una cosa, cada cop que jo pico el personatge i n'escullo un, automàticament aquí se'm queda seleccionat aquest personatge. Sí? Si jo ara volgués tornar endarrere perquè vull modificar alguna cosa dels altres personatges que he fet, haig de vindre a seleccionar-lo aquí. I aquí, a l'extrem superior d'on estic programant, em diu quin personatge estic programant en aquest moment. Veieu? Si selecciono, anem a veure la N que ens diu escullo un fons. Bé, ja el tenim, el fons escollit. Sons, clica a la pestanya de sons. Recordem on estava la pestanya de sons? Doncs està aquí dalt, sons. I afegeix aquest codi. Tria un so, hem de triar un so. Anem a veure els sons que hi ha. Triarem un so. A mi m'agraden aquests que diu divertit. Aquest. Doncs mira, el drum boing. Ja he escollit el meu so, drum boing. I em diu que posi aquest codi. Doncs ara estic a sons, haig de tornar a anar a codi, pestanyeta de codi. Quan es cliqui aquest personatge un altre cop a esdeveniment, quan es cliqui aquest personatge, toca el so guitar strum, no, guitar strum no, jo he fet un altre so, Doncs anem a sons, So, aquí. Toca el so... mira, ja em surt. Drum boing. Recordeu que aquí hi havia un desplegable. Podem posar diferents sons. Hi ha el meu i el drum boing. Toca el so drum boing fins que acabi. Molt bé, doncs anem a provar-ho. Doncs sembla que funciona. Som-hi. Següent. Lletra balladora. Molt bé, doncs sembla que hem de fer que una lletra balli. Prepara-ho. Escull un fons. Mireu, aquí ens proposa que féssim un fons diferent. Jo el deixaré el que ja tenim. Tria una lletra de la biblioteca de personatges. Doncs triaré l'última lletra del meu nom, que és la A. Gina. La posarem al costat, ben col·locadet. Fantàstic. I què ens diu que faci? Clica al botó extensions. Mireu aquí baix, botó extensions. Aleshores clica música per afegir blocs de música. Doncs clico música per afegir blocs de música. I diu... mireu, ja tinc en els meus blocs, ja he afegit un bloc nou que es diu música. Que emocionant això. I ara programem el codi. Quan es cliqui aquest personatge, esdeveniments, quan es cliqui aquest personatge, mou-te 10 passos. Ups, doncs mou-te 10 passos. Toca el tambor militar petit. A veure, música. Toca el tambor, mireu, ja és el primer que em surt. Durant 25 pulsacions. Veieu que aquí també hi ha el desplegable? Això vol dir que tenim moltes coses per escollir. Molt bé. I ara mou-te menys 10 passos. Això voldrà dir que tornarem on hem anat, d'on hem sortit. Sí? Li posem el signe negatiu. I toca el tambor una altra vegada, però aquest cop n'escollim un altre de tambor. Doncs tornem a anar al bloc de música i toca el tambor, però diu que escolli platets. Anem a buscar els platets. Platets. Molt bé. I prova-ho. Doncs anem a clicar la A.
passa? Molt bé, què més ens diu que fem? Ens diu que canviem la mida de la lletra. Fes que una lletra augmenti de mida i després s'encongeixi. Molt bé, doncs anem a provar-ho. Jo en comptes d'una lletra, perquè com que ja les tinc totes les lletres del meu nom, ho faré amb un objecte, si us sembla bé. Anem a veure. Anem a escollir un objecte. Anem a escollir un objecte i jo m'agafaré la orange, perquè com que soc la Miss Mandarina, una orange s'assembla una miqueta a una mandarina. Llavors ens diu que posem aquest codi. Quan es cliqui aquest personatge, ja està seleccionat. Esdeveniment. Quan es cliqui aquest personatge, repeteix. Això és control. Repeteix. I aquí ens diu 15. Canviarem a 15. Repeteix 15. Augmenta la mida. Això és aspecte. Anem a veure. Augmenta la mida. Aquí el tinc. Molt bé. 10. I un altre cop repeteix 15. Control. Repeteix 15. Augmenta menys 10 la mida. Un altre cop aspecte. Augmenta. Això no va aquí, va dins, Augmenta. Símbol negatiu, menys 10 la mida. Molt bé. Prova-ho. Uau! És superxulo, m'encanta. Vinga, doncs som-hi. Si volem que torni a la seva mida original, posarem fixa la mida al 100% quan acabi. A veure, fixa, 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 mireu, aquí està. Fixa la mida al 100%. Molt bé, doncs tornem a fer-ho. Així ens assegurem que si, per exemple, no haguéssim posat que es faci petit i només que es faci gran, quan acaba de fer-se gran, tornarà a la seva mida original. Molt bé. Anem a veure. Prem una tecla per fer canviar la teva lletra de posició. Exacte. Doncs anem a posar-hi un altre personatge i li podem posar, a veure què hi ha per aquí. Doncs un dels meus animals preferits, que és l'eriçó. Sí, senyor, l'eriçó, m'agrada moltíssim. Posarem aquí. I diu, quan la tecla espai es premi, doncs som-hi, a esdeveniment. Quan la tecla, aquí ja no és, el personatge és quan la tecla espai es premi, gira 90 graus, anem al bloc de moviment, gira cap a la dreta, aquest d'aquí. Gira 90 graus i augmenta l'efecte de color en 25. Augmenta, això és aspecte, augmenta l'efecte de color en 25. Molt bé. Diu que provem diferents nombres. Anem a veure primer de tot si funciona. Apreto la tecla espai. Oh, fixeu-vos. L'eriçó va canviant de colors. Que divertit, m'encanta. I ara un que diu llisca pels voltants. Fes que una lletra llisqui suaument d'un lloc a un altre. Com que el meu nom ja l'hem acabat, són 4 lletres, estem posant objectes. Doncs aquí també farem que un objecte llisqui pel voltant. Anem a veure què podem escollir. Anem a personatges una altra vegada i farem, oh, mireu, potser un animal que voli. Anem a veure quins animals que volen hi ha per aquí. Hi ha un ratpenat. A veure quin m'agrada. Doncs potser escollo el ratpenat, Hi ha un conte molt preciós que es diu Estela Lluna que parla dels ratpenats. Doncs aquí et poso el ratpenat.
sabeu que aquest ratpenat crec que és molt gran. Li vaig a canviar la mida primer. Li vaig a posar mida 75. Millor. Aquesta mida m'agrada més. Val, anem a veure què ens diu aquest codi. Quan es cliqui aquest personatge, doncs un altre cop ens anem a esdeveniment. Quan es cliqui aquest personatge, llisca en uns segons fins a x, 10 i 100. Molt bé, doncs ens anem a moviment i anem a buscar aquest bloc. Llisca, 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 llisca en segons fins a x i. Doncs mireu. Clar, aquí els nombres no són els mateixos perquè aquesta és la posició dintre de la graella, d'on està. Recordeu que us vaig explicar les coordenades. Ara el bat, el ratpenat, està posat en la posició 146, 112. Llavors, aquí ens diu que provem diferents mides. Mireu, si voleu posar-ho 3 vegades, podríeu posar 3 vegades perquè és el mateix control. Però el que també es pot fer és amb el botó dret del ratolí, duplica. Duplica. I ara canviem els nombres. Per exemple, 40 menys 130, perdoneu, 40. I aquí ens diu menys 130. I a l'altre ens diu que torni al lloc d'origen. Veieu que aquí és 10, 100 i aquí també és 10, 100? Doncs aquí ja el deixarem així tal qual està. Anem a veure què passa. I si volgués que volés per aquí dalt, en comptes d'anar cap a baix, tornem a provar. Si jo vull que voli per aquí dalt, haig de fer servir el meu cervell i pensar, val, això era a l'eix I. Doncs jo vull que l'eix I no es mogui, es quedi aquí. Llavors no li traurem el 112, li deixarem el 112 també, sense el menys. Però el que sí que vull és que l'eix X, que és aquest d'aquí, vagi cap a l'esquerra. Doncs a l'eix X li posarem menys aquí al davant, menys 40. Anem a veure què passa. Ara sí! I fins i tot li podem posar una miqueta més. Un nombre una mica més alt, menys 100. A veure. Que xulo, eh? Ja tenim un ratpenat que vola per dalt. A veure què més ens diu això. Ja està, ja hem fet tots els targetons. Doncs ja tenim el nostre nom animat, que si piquem cada una de les lletres fa alguna cosa. L'eriçó era amb l'espai, recordeu. I el ratpenat. Molt bé, doncs ja tinc el meu projecte acabat. Què faig quan he acabat el meu projecte? Comparteix. I haig d'explicar què s'ha de fer. Clica sobre les lletres i els objectes. Per l'eriçó, prem la tecla espai. Doncs jo he ficat unes instruccions i ja l'he compartit. Doncs ja ho tenim. Aquí els nostres amics i els nostres companys ens poden fer comentaris de què els hi ha semblat. Doncs això és tot per avui i moltes gràcies. I és un tutorial us recordo, de Scratch Català on tenim aquests targetons. Adéu!